Ui, un sí o un no, que queda millor. Bé, bona nit a tots. Com que sembla que hem de fer moltes coses, perquè tenim parlaments, tenim vídeo, tenim música, tenim algú que ens cantarà una cançoneta, o Lucas, tenim moltes coses per fer. Doncs bona nit a tothom, jo només donar-vos les gràcies per haver vingut. I com sempre, doncs, dir que en la gralla ja ho sabeu que ens agrada molt fer activitats i aquesta doncs, ja forma part del nostre calendari fixe, és a dir, les fotos de la mitja esperem que per molts anys estaran aquí cada mes de gener de cada any i doncs aquest any també. Cada any, ja ho sabeu, hi ha una persona, un fotògraf diferent. Aquest any, com moltes altres vegades, veig que anem arreplegant a tothom de la comarca. Aquest any, doncs, és... El producte de proximitat, quilòmetre zero. Molt bé. Aquest any és de Montornès i, doncs, dono la paraula al Toni com a mig i després ja veieu que s'han posat per ordre de parlar. Doncs cadascú us anirà explicant la seva petita història. Bona nit, gràcies a tots i a totes. A veure, aquesta activitat té conseqüències posteriors. Aquestes primeres fotos que vam penjar aquí, ara les pengem després per Granollers. Les pengem també per la Garriga. Les pengem també per les Franqueses. Ja ens les demanen. Quan vam començar no ens ho imaginàvem, que aquestes fotos, i és per la qualitat que tenen, però també perquè et donen una visió molt diferent de la mitja, perquè clar, aquesta és una mitja estàtica i en canvi nosaltres tenim sempre la visió de la mitja corrent. Tot i que avui jo ara m'he donat compte que m'he fet gran, i gran, molt gran, perquè si llegiu la introducció de la Sílvia, diu, aquesta exposició va dedicada a tota la gent que dona les mans i parla de les mans i les mans. I de seguida m'ha vingut una cançó que segur que ella, perquè allò també hem compartit moltes coses d'aquest tipus del Raimon. Te'n recordes que deia que l'home mira sempre les mans de xiquet, mans tremoloses. Clar, i quan li he dit que havia vingut d'aquí, diu d'aquí, Bande, així. Però de veritat que m'ha agradat molt veure una persona que desconeixia aquesta cançó feia una estructura com en el seu dia el Raimon, i la importància que té sovint aquests petits detalls, no? Fixeu-vos aquí, dos que es donen la mà, han acabat. Aquí uns que recullen el brou, uns que recullen l'aigua. Aquest significat que té, perquè sempre associem la mitja amb el córrer, amb les cames. I en canvi aquí aquesta vegada no és amb el córrer és secundari. És aquests detalls de com tenim els peus i les mans. Senzillament, donar-te moltes gràcies a tu i al Ferrandis, que és l'ànima, el pensador i el que està sempre dient no, ell no va amb ells. Ostres, ja té, ara segur ens ho dirà, segurament fins al 2015 ja té pensat, això si no anem fins al 18. Fins al 15, mira, per tant, moltíssimes gràcies i a la gralla que no es cansi de nosaltres i que ens segueixi aquí. Gràcies a tots i a totes. Jo seré molt breu i us diré molt poques coses. Quan el Toni i la gent del mig em van demanar si em volien cuidar d'organitzar aquesta exposició any de l'any, els vaig dir que sí, evidentment, i cada any hem intentat portar una visió diferent del que és la mitja marató. Aquest any, doncs ve la Sílvia, ella us ho explicarà millor que jo, hem estat 3 anys treballant per poder fer avui aquestes, que hi ha 15 fotografies o 16, 15 més el vídeo. No ha estat fàcil fer la tria, perquè n'hi havia moltíssimes i de molt bones. Però la veritat és que ella ho ha fet des de dintre. Ara us ho explicarà, repeteixo, ella us ho explicarà, l'ha correguda 3 anys seguits, i Déu-n'hi-do la feina que ha tingut per fer tot això. Jo la trobo una exposició molt interessant, és diferent de tot el que hem vist fins ara. Aprofito per dir que és la 5a exposició que ja fem de la mitja marató i que ens ha fet grans. Per tant, això ara ja va sol, tal com diu el Toni, doncs mira, ens ho demanen, és veritat,
la intenció és portar-ho a la Garriga a les franqueses i des de l'any passat ho escampem per les botigues de Garrigues. Jo res més, només agrair a tothom els que heu vingut aquí i en especial a la Sílvia i a les persones que doncs, en els 3 propers anys ja tenen l'encàrrec de fer l'exposició de la mitja marató. L'any que ve, per cert, també serà de la comarca, de la Vall del Tenes, però serà de la comarca. Moltes gràcies. Bueno, hola, benvinguts a tots. Doncs això, donar-vos les gràcies per haver vingut, donar les gràcies també a la gent de la mitja marató, a la Gralla, al Ramon Ferrandis, encara que li costi perquè és un amic i mestre, i per la proposta, pel suport, per tot aquest temps que ha estat darrere també per poder fer-ho. I bueno, després donaré més gràcies encara, però us volia explicar una mica doncs, com va anar tot aquest tema. M'han donat una hora de temps per parlar, entre 30 i 50 minuts, però bueno, espero que no us dormiu. Doncs res, el primer any, com ho va proposar ella, vaig dir de seguida que volia fer com a una corredora més, perquè a mi m'agrada fer els reportatges des de dins. I bueno, vaig proposar-me això el primer any, de córrer la meitat de la cursa, perquè no es pot fer sencera amb una càmera penjada aquí. Vaig començar a anar als entrenos amb els monitors que ho fan a les pistes d'atletisme per una mica posar-me en forma. M'agrada l'esport però no vaig a córrer normalment. I la manera d'agafar la càmera, gràcies a la idea de la meva mare, va ser amb una ronyonera que vam fer un forat al mig i allà vam poder posar l'objectiu de la càmera. Vam lligar-ho aquí a l'esquena i clar que sí, vaig poder fer la meitat de la mitja, fent fotos corrents apretant aquí, a vegades traient-la i disparant jo, enquadrant així mirant pel visor. Era el primer any, just plovia i vaig pensar, ostres, mira què farem? Haig d'agafar una jaqueta, tapar-me la càmera, no sé com anirà, poca llum, però bueno, em va permetre fer fotos com aquestes dues, de reflexes i una altra que hi ha per allà. Tenia moltes més, però al final vaig triar aquestes per poder complementar amb les altres fotos. El segon any vaig fer de Llerona a la Garriga i tornar, però per això no va fer sol, vull dir que en unes altres condicions. I el tercer any, que era el més difícil, que era el que em vaig proposar fer-la sencera però filmant, jo estava treballant a la Vall d'Aran i el dia abans vaig decidir que sí, que deixaria i la correria com fos. I realment doncs, va ser bastant dur, vaig trobar el Ramon a la sortida, em va donar suport, em portava 2 càmeres de vídeo, una que és una GoPro, no sé si la coneixeu, que obre més al pla, més angular, i me la vaig lligar al pit, i l'altra la portava a la mà. La sort és que això havia d'anar corrent així, canviant de mà, perquè no es cansés, i vaig decidir sortir una hora abans dels corredors per permetre'm tenir temps, que ja m'atraparien ells perquè hi ha un altre ritme, però bueno, vaig arribar a la Garriga i vaig esperar quasi 3/4 d'hora que arribessin els primers, i vaig anar amb temps i... Allà a la Garriga vaig començar a fer sprints amunt i avall perquè volia fer moltes gravacions, però em vaig donar compte que encara em quedaven 10 quilòmetres per tornar, i feia molt de sol. I bueno, va costar moltíssim, queden 10 quilòmetres, pujades, baixades, i els 3 últims quilòmetres, que per mi el meu cos va dir prou, va fer una pàjara, si algú l'he agafat ja sap com va la cosa, deixes anar coses a vegades perquè t'escapen, vull dir que bueno, va costar moltíssim, però el meu homenatge és a la gent que anima, que està allà darrere de tot el muntatge, la gent que està aplaudint, que xoca la mà, que fa un crit, que ànims, tot això em va permetre arribar a l'arribada. Vaig arribar allà i buscava la Creu Roja perquè jo aquí cauré. Però hi havia molta gent, es veu que molta gent es va desmaiar aquell dia perquè feia molt de sol, així que vaig seguir, vaig anar menjant alguna cosa i vaig recuperar, vaig trobar el Ramon, per sort allà també, no m'esperava. I bueno, una mica això, l'escrit ho diu molt bé, però més que res això, tota la gent que està darrere, aquest any per exemple no correré però vaig de voluntària, a animar la gent, a entregar l'aigua si fa falta, o bueno, per mi, no sé si em deixo alguna cosa. Volia agrair sobretot també a l'Anna, que m'ha ajudat moltíssim amb el muntatge del vídeo, que ara veureu, vull dir que té molta paciència, jo a vegades exigeixo coses, vull que això sigui així, que això quedi d'aquesta manera i la veritat és que ho ha fet molt bé, moltes gràcies. I també l'Agnès, que se'n va darrere la columna, sempre és cantant, l'Agnès, i sempre li demana una cançó en diversos actes, i aquest cop no sé quina cançó cantarà, per mi és sorpresa, però la Julio Iglesias és una aquí. Jo li vaig dir que és una mica relacionada amb el que volia transmetre jo, però no sé què serà. Però bueno, també moltes gràcies. Si us sembla bé, em deixo una cosa, Ramon?
També vols parlar? Sí, Doncs res, moltes gràcies a tothom de nou. Després veurem el vídeo i després ja passem a la música. La pregunta està molt acceptada perquè jo no volia parlar, però m'han agafat entre el Ramon i el Toni i m'han dit vine cap aquí. Jo crec que aquí toca que parleu vosaltres, que sou els protagonistes. Nosaltres venim simplement a donar suport i a gaudir del treball. Molt breument, a la Gralla, moltes gràcies per donar suport a un event tan important per la ciutat com és la mitja marató. El Toni, doncs, com sempre, felicitar-lo perquè m'ho mirava des de fora feia temps, ara em toca estar més a prop. Cada cop, cada dia, cada setmana quedo més sorprès de tot allò que feu. És absolutament espectacular això que heu muntat. A la Sílvia m'acabo de conèixer, però m'ha quedat clar que ets una crac, meravellant amb aquestes 15 fotografies, la qual més maca, per tant, enhorabona. I el Ramon, doncs, me'l trobo molt sovint, mai he tingut l'oportunitat de reconèixer públicament la feina que fa, que no és poca, al revés, felicitar-te per el que fas i sobretot per potenciar l'esport local, que considero que en els temps que corren és més que necessari. Moltes gràcies per tot allò que fas per nosaltres. Gràcies a tots per venir i a passar-ho bé.